Guanyar era l'única manera de mantenir-se vius en la lluita pel títol de la Lliga. El Voltregà volia forçar el tercer partit de la sèrie contra el Liceo. Oliveres de la Riba, vestit de gala per l'ocasió, no va trigar a poder celebrar el primer gol del partit. Aquesta acció al minut 4 va acabar amb 1-0 de Gerard Teixidor, molt celebrat dins la pista i a les graderies. Però això només va ser un miratge del que acabaria passant, i és que el Liceo va fer tot el possible per marxar de Sant Hipòlit amb la sèrie sentenciada. Carballeira va empatar el 12 de joc amb un tir des de la distància que Codony no va poder refusar. Dos atacs frustrats dels locals van donar pas a la remuntada gallega. Abans del descans, el Liceo en va marcar 3 més. Dava Torres superava el porter blanc i blau culminant una bona acció individual al 18. Aquesta bona transició permetia a Ricard fer el tercer dels visitants en uns minuts de molt encert de cara a porteria que van tenir continuïtat en l'últim minut de la primera part en aquesta rematada des de la distància. El Voltregà no es podia permetre afrontar els segons 25 minuts de partit sense jugar-s'hi res i va fer tot el possible i més per forçar la igualada. Àlex Rodríguez va ser el més llest de la classe per fer el 2-4 en aquesta acció embolicada dins l'àrea. Era el minut 30. 5 minuts més tard, una pilota dins l'àrea la va empènyer el capità Eric Vargas al fons de la xarxa marcant un 3-4 que donava esperances de remuntada als homes de Jeffa Rovira. Saavedra, però, tornava a marcar pel Liceo a la contra i només un minut més tard i en inferioritat sobre la pista, Dava Torres situava un 3-6 que poc feia pensar que el Voltregà encara tingués alguna cosa a dir a 9 minuts per al final. En menys de 30 segons, els de Sant Hipòlit es van enganxar un altre cop a l'eliminatòria. Un penal clar el va transformar Àlex Rodríguez a 7 minuts per l'acabament. Ell mateix donava vida al Voltregà al cap de res, culminant una bona acció individual amb un tir impossible per Martí Serra. La bogeria encara no havia acabat i del 5-7 de Dava Torres en un bon contraatac es va passar al 6-7, obra de l'Eix Moles, en mig minut per endavant per forçar la igualada. I els locals la van tenir, recuperant la pilota al servei de centre i plantant-se a l'àrea dels gallets. Però l'empat no va arribar. Jo crec que l'únic que ens ha faltat d'aquesta segona part ha sigut poder empatar. Si arribem a empatar, crec que el partit no se'ns escapa. Però bueno, ho hem intentat tot, no ha pogut ser, res a dir als jugadors i bueno, molt content i orgullós de com han estat a la pista els 50 minuts. Així doncs acaba la temporada per als usonencs amb una derrota als quarts de final del play-off i amb la mirada posada ja al nou curs. Una etapa que ha de liderar un nou entrenador, que de moment encara es desconeix.